Estem pujant cap al castell de Montsoriu, aproximadament uns 40 minuts a peu. Estem fent una ruta que molt possiblement el nostre protagonista d'avui, en Ramon, va fer infinitat de vegades. En Ramon es dedicava a pelar el suro de les alzines sureres i d'això en vivia, amb la qual cosa, però, també havia de tascar tot el dia muntanya amunt i muntanya avall. Es coneixia el territori a plaret i coneixia també totes les persones que vivien al territori, per bo i per dolent. Ara bé, hi va haver una persona que va ser molt significativa a la seva vida. Estem parlant de la bruixa Neguilleuma. Neguilleuma era una noia jove com ell, que es començava a iniciar en les arts de la bruixeria i que tenia obsessió per les tempestes. I sempre deia: si el febrer no febreja i el març no marceja, tot l'any tempesteja. Terrible. Això tindria fortes conseqüències per la seva vida. Ja som a la Torre de les Bruixes. Aquí és on vivia la bruixa Guilleuma. I mireu si en tenia de bon gust per tenir a casa, Mireu quines vistes tan fantàstiques. Com ja us hem dit, amb el temps, na Guilleuma i en Ramon es van anar veient més i més. Com que ella l'apreciava molt, li va ensenyar l'ús de totes les herbes remeieres de la contrada, a interpretar el sol, la lluna, els vents, els núvols. I és que na Guilleuma cada cop tenia més desig de crear tempestes. Diuen que anys després, quan el castell de Montsoriu ja estava deshabitat i ella habitava aquí a la Torre de les Bruixes, els veïns de la contrada van pujar expressament per expulsar-la. Ja n'hi havia prou que destrossés totes les seves collites. I ella, per escapar-se, va fer un salt des d'aquesta punta i amb una petjada ben forta es va impulsar, se'n va anar fins al pic de Morou i allà, amb una altra petjada, va saltar fins al Gorg Negre. I allà es va endinsar en les aigües i va desaparèixer. Abans no passés això, però, li explicava tota mena de coses a en Ramon. I una de les coses que també li va explicar va ser la història dels 3 serpents. Una història que s'ubica just aquí, al castell de Montsoriu. Diuen que hi havia una cova, que hi havia 3 serpents que guardaven un tresor que estava ubicat en uns bugaders. Un serpent no és una serpeta normal, Ara no us equivoqueu. Per ser serpent has de tenir més de 100 anys, una cabellera llarguíssima i ser ben gros. Popar llet, d'ovelles, de cabres, mamar-la. Aquests 3 serpents que vigilaven aquest tresor eren la delícia de les orelles d'en Ramon. Li encantava escoltar aquestes històries, però, tot i que na Guilleuma li repetia continuadament i li deia que era ben certa, ell no se les va arribar a creure mai. Ens trobem al castell de Montsoriu, el que està considerat el millor castell gòtic de Catalunya. Es troba situat a dalt d'un turó que fa de partió actualment entre els municipis d'Arbúcies i Sant Feliu de Buixalleu en els primers contraforts del Montseny. En el seu moment, a mitjans del segle XIV, Montsoriu era el centre del poder militar del Gran Vescomtat de Cabrera, un vescomtat que era una de les grans jurisdiccions feudals del nostre país. Cap al l'any 1000 trobem els primers elements constructius a dalt d'aquest turó i es anirà ampliant progressivament, fins a la gran reforma de 1350, que és la que configura el castell que podem veure a l'actualitat. En el moment de màxima expansió, aquest vescomtat comprenia 87 poblacions, una trentena de castells, 5 viles murades, abadies, priorats, monestirs. És en realitat un dels grans dominis de la Catalunya medieval. Ja hem dit que en Ramon treballava molt suro. Això vol dir que se n'anava tot sovint a Baix Hostalric a vendre les mercaderies a mercat. Diuen que allà a mercat va conèixer una noia, na Julita, que era preciosa, bonica, alta, forta, sapada, fornida tota ella, que a més tenia un rostre que enamorava qualsevol que se la mirés. Na Julita tenia una corrua de pretendents, però ella, que no en volia ni un, sempre els despatxava airosa amb un coltell que tenia amagat a la faixa. Era una dona de molt de caràcter. Ara bé, no es va poder resistir als encants d'en Ramon. Això vol dir que després de festejar una llarga temporada, van decidir que es volien casar. Això de per si és una bona notícia, però esclar, va córrer la brama per tot arreu i se'n va assabentar el senyor del castell de Montsoriu. I aquest va decidir que ell volia exercir el seu dret a cuixa. Ja tenim el problema plantejat.
Des d'aquest punt on ens trobem ara, podem veure molt bé la gran torre de l'homenatge. Una torre que en l'actualitat té 16 metres d'alçada i que segurament en el seu moment de construcció, al voltant de l'any 1000, tenia uns 20 metres. És el centre del nucli del primitiu castell, construït al voltant de l'any 1000 i que es va constituir en els límits de les terres sud del Vescomtat. El nom de Torre de l'Homenatge ens remet a l'antiga tradició del jurament de fidelitat i vassallatge per part d'altres nobles senyors del territori cap al vescomte, el senyor de Montsoriu. De fet, pensem que a l'interior de les terres del Vescomtat tot estava molt organitzat i jerarquitzat, les relacions entre els pagesos, els senyors, els nobles i el vescomte. Tant és així que hi havia tot un seguit de mals usos que s'aplicaven sobre els pagesos, els reconeguts com remenses. Un d'aquests mals usos és el conegut com a dret de cuixa o dret de la primera nit, que tot i que la literatura històrica, la recerca, no ha pogut documentar cap cas evident a la Catalunya medieval que s'hagués practicat, sí que és un element que es va transmetent de segle a segle i els mateixos pagesos demanen que s'aboleixi. En què consistia? En què a la nit de noces el senyor, el noble, havia de disposar de la primera nit en el llit amb la dona del pagès. Així doncs, el senyor del castell de Montsoriu va enviar el seu castlà cap baix just al Ric per anar buscant a Julita el dia del casament. El castlà era de Grions, i ja sabeu que se'n diu dels de Grions. A la parròquia de Grions, parroquians amb bastons. I aquell home no va tenir cap mena de compassió ni una, ni per na Julita ni per en Ramon, que van deixar terra estarracat, eslllomat, malferit. Quan en Ramon es va poder recuperar una mica, va marxar corrent cap al castell. Havia perdut de vista na Julita, estava desesperat. I quan va arribar just fora muralles, desesperat, va començar a cridar. Deixeu-la sortir! Però els soldats se n'enreien, en feien befa d'aquell home. En Ramon es va passar tota la nit esgargamellant-se, cridant que la deixessin sortir així del castell. Segon dia. Deixeu-la sortir! No hi havia manera. Els homes, que s'ho miraven, els de la guarnició, li van tirar verdures, fins i tot amb una ballesta el van voler espantar i escarnir, però en Ramon seguia allà. Ara bé, què feia mentrestant na Julita? Na Julita, a l'interior del castell, abusada pel senyor. Potser anava passejant, mirant-se com podia escapar-se. Potser simplement s'estava als festejadors, pensant en Ramon, en què hauria fer en aquells moments. Potser s'estava al celler, intentant donar-se forces i ànims amb el vi que hi guardaven. Potser estava a la cuina, simplement, intentant alimentar el cos per una possible revenja. No sabem què feia na Julita, però el tercer dia, en Ramon... Deixeu-la sortir, els mataré a tots! Però no hi va haver manera. Encara més se'n van enriure, rocs i pedres li van tirar, fins i tot calç viva, i en Ramon va començar a córrer desesperat buscant qualsevol forat al voltant de les muralles del castell per poder-s'hi endinsar. Però Montsoriu és un castell militar, i dels millors, i inexpugnable. El castell que veiem a l'actualitat és fruit de 400 anys d'evolució. Actualment el que podem veure són la reforma impulsada per Bernat II de Cabrera cap al 1350, que configura un castell amb 3 grans recintes. El recinte inferior, el recinte jussà, trobem 20 metres per sobre, situades darrere aquestes muralles, el pati d'armes, i 20 metres per sobre trobem el recinte sobirà. Aquest castell inexpugnable que havia sigut dissenyat per suportar atacs, setges de més de 2 anys de durada, cap al 1367-1368 va ser objecte d'un setge per part de 1.200 homes, les forces reials, i realment es va posar a prova. Montsoriu mai va ser conquerit i sempre va refermar el poder de la família vescomtal de Cabrera. Accedim ja al segon recinte, la barbacana, que era l'espai que protegia la porta principal del castell, encimbellada dalt d'aquesta escala. De fet, no hi havia res gratuït al castell, com dèiem. Tot tenia un perquè. Aquests murs obligaven a maniobrar a l'enemic, deixant exposat tot el costellam dret, atret dels ballesters protegits pels merlets enfilats dels 2 passos de ronda, amb la protecció de les muralles. De fet, el castell estava concebut com un seguit de tallafocs. Si es perdia un recinte, la resta havia de continuar sent inexpugnable.
Aquí ho veiem molt bé. Tenim l'accés, l'escala, protegida, flanquejada per grans torres per batre aquest pas cap a la tercera porta. En realitat, la porta principal del castell, però que darrere seu amagava la gran sorpresa pels enemics. Si l'enemic aconseguia superar la porta principal, la tercera porta, es trobaven amb aquesta gran sorpresa. Dues línies paral·leles de muralla amb els merlets, les espitlleres, on els soldats protegits podien defensar molt bé la porta principal del castell. No hi va haver manera humana de poder entrar al castell. Durant hores ho va intentar, al voltant del fossar, de la muralla. Això tot abans era un erm, no hi havia ni un arbre. Era de nit, en Ramon estava exhaust. Va ensopegar, va caure, va perdre els sentits. I quan els va recuperar va sentir un so, un soroll estrany. Va obrir els ulls i aleshores va ser com va veure 3 serpents. I li va venir a la memòria tot allò que li havia explicat na Guillaume durant tant i tant de temps. Era cert. I si hi havia els 3 serpents, potser també hi havia la cova i el tresor i l'accés al castell. Va mirar cap on anaven. Les va veure com totes 3 entraven cap a un forat que en principi era només prou gran pels seus cossos, però en Ramon va tenir una idea. Se'n va anar ràpidament cap a casa. Va buscar una cabra amb les mamelles ben corulles de llet. La va portar, la va lligar prou lluny, però prou a la vora alhora, perquè les serpents la poguessin sentir. Es va amagar. Les serpents, en sentir l'animal, van sortir, es van dirigir cap a les popes i van començar a xuclar. Estaven tan entretingudes que no van veure com en Ramon entrava directament per aquell forat. En treia totes les pedres que hi havia al voltant. Se n'anava cap dins, es va arrossegar i va arribar de cop i volta en una estança gran. I allà hi havia 2 bugaders plens de monedes d'or. Era cert! Però també hi havia un túnel. Va enfilar túnel amunt i va ser aleshores, quan va arribar, a la cisterna. En Ramon havia arribat a la cisterna del castell. Sabia perfectament que estava just sota el pati d'armes. I allà, en un dels laterals, el mirador de la comtessa. El senyor s'hi acostumava a hostatjar quan venia a Montsoriu. De la cisterna estant, en Ramon va sentir crits. Va reconèixer de seguida la veu de la Julita. Va sortir rebent de la cisterna, va començar a córrer, va agafar un roc pel camí i amb el braç armat se'n va anar directament cap al mirador de la comtessa. La porta estava entreoberta. En Ramon va mirar. A dins hi havia una Julita gairebé despullada amb el coltell a la mà. Davant seu sorneguer l'amo del castell, que es pensava aquella dona que podria fer alguna cosa contra d'ell. En Ramon, però, va entrar a l'habitació. Na Julita la va veure i abans que el senyor del castell no pogués agafar la seva espasa, ells 2 s'hi van abraonar i el van matar. La història, però, no s'acaba aquí. Na Julita i en Ramon van marxar, van tornar a entrar per la cisterna i van arribar a través del túnel en aquella sala on hi havia els bugaders plens de monedes d'or. Els serpents dormien, havien menjat tant que estaven fent una mena de migdiada, no els van molestar pas. Ells, amb tants diners com van poder tenir, van arribar fins al poble i allà van instigar a tota la gent de la població a aixecar-se contra els senyors. I diuen que d'aquí van venir les guerres de remences, que les van finançar amb el tresor que havien trobat a Montsoriu. Les coses van anar com van anar després. En tot cas, quins temps, oi?